Bé, doncs ara el que farem és una sopa de cigrons arrossejats i per fer-ho necessitem cigrons, una mica de julivert, una cullerada de farina, oli d'oliva, sàlvia, romaní, pebre, canyella i una mica de sal. Bé, per fer la sopa de cigrons rossejats, doncs posem una miqueta d'oli a l'olla i tirarem els cigrons ja cuits, una miqueta de canyella en pols, els grans de pebre i la sal. També hi posem una miqueta de farina. Tirarem l'aigua fins a més o menys la meitat de l'olla. Així. I també hi afegirem les herbes, les branques de julivert, el romaní i la sàlvia. I ara emplatarem la sopa de cigrons rossejats.